en els decrets 6.345, 6.527, 6.718, 6.719 i 6.762, és a dir, en 5 decrets, vostè disposa que es prorroguin contractes a empreses de jardineria, assegurança, atenció ciutadana, traducció pel servei d'acollida de les persones immigrades i també pel contracte de programa per una televisió local i també, a més, decreta 2 ampliacions de contracte de serveis de neteja en lloc de fer-se un concurs públic. La pregunta, per tant, senyor alcalde, és tan senzilla com aquesta. Davant d'aquesta, diguem-ne, pràctica habitual, perquè ara han passat aquests decrets, però en el ple anterior en van passar uns quants més, la pregunta és per què, en comptes de fer un concurs públic en temps i forma, es prorroguen els diversos contractes i, evidentment, que ens agradaria pensar que hi ha alguna raó més enllà de la falta de previsió. Moltes gràcies. Ni falta de previsió ni cap raó que sigui administrativament ni èticament incorrecta. Simplement, si el venciment d'un contracte no està, per la raó que sigui, acabats els plecs de condicions per poder licitar un següent, es prorroga i habitualment els contractes que es prorroguen és que tenen possibilitat de ser prorrogats per una clàusula del mateix contracte. És absolutament habitual i fixi's que els serveis que m'ha identificat són serveis normals, necessaris, que l'Ajuntament presta cada dia. No hi ha cap altra raó. No li he posat en dubte que efectivament els serveis siguin de la naturalesa que vostè diu, però en qualsevol cas ens agradaria des del nostre grup que aquesta pràctica que diu que és tan habitual no es repetís perquè si no al final fa la sensació que és una manca de planificació. Passo a la següent pregunta. Perdoni, afortunadament som una corporació que no ha de prorrogar pressupostos i que funciona normalment. Imagini's aquelles corporacions o governs locals o autonòmics que a sobre tenen que prorrogar pressupostos i, per tant, prorrogar-ho tot. No és el cas d'aquesta corporació. No, segur, senyor alcalde. Sempre ens hem d'emmirallar en les bones pràctiques, no en les males, això segur. Per tant, hem d'intentar ser millor del que som, fins i tot.